Els malalts de càncer de la comarca ja no hauran de desplaçar-se fins a Barcelona per rebre tractament. Les noves instal·lacions del servei de radioteràpia oncològica de l'hospital, visitades aquest dijous pel conseller Boi Ruiz i l'alcalde Jordi Ballar, garantiran l'assistència a gairebé tots els pacients del Vallès Occidental. Hola, molt bona tarda. Aquesta nova unitat a l'Hospital de Terrassa obre l'informatiu tarda d'aquest dijous, però la ciutat i la comarca també han viscut més notícies. Les avancem en titulars. L'Ajuntament crearà un fons d'habitatges de lloguer social en situacions d'emergència. El ple municipal aprovarà avui els tràmits per la seva creació. Els autobusos ja circulen pels carrers Galileu i Arquímedes amb motiu de la festa major. La Rambla estarà tallada al trànsit fins dimarts a les 6 del matí. Alguns comerços ja han començat les rebaixes d'estiu acollint-se a la llei estatal que no fixa una data d'inici per aquest període. A Terrassa, però, la majoria començaran els descomptes dimarts vinent. Fins ara els malalts de càncer del Vallès que havien de rebre un tractament de radioteràpia havien d'anar a hospitals de Barcelona o l'Hospital General. A aquest centre tenia el 60% de la demanda del territori, uns 1000 pacients per any. Ara l'Hospital de Terrassa compta amb una nova unitat amb un TAC de diagnòstic i dos aparells acceleradors que podrà atendre 1000 pacients més. Els malalts de càncer de la comarca ja no hauran de desplaçar-se fins a Barcelona per rebre tractament. Les noves instal·lacions del Servei de Radioteràpia Oncològica de l'Hospital de Terrassa, visitades aquest dijous pel conseller Bui Ruiz, entre altres personalitats, garanteixen l'assistència de gairebé tots els pacients del Vallès Occidental. Només continuaran anant a la ciutat com tal els nens i els casos d'alta complexitat més de 2.000 metres quadrats que compten amb un TAC específic per fer el diagnòstic i dissenyar el tractament i dos acceleradors lineals amb prestacions tecnològiques d'alta gamma. El primer aparell va entrar en funcionament al novembre i el segon ho farà després de l'estiu quan s'acabi la seva calibració. Cada aparell tractarà fins a 500 pacients cada any. Hi ha reserva d'espai per un futur tercer aparell. Aquests dos acceleradors se sumen als altres dos que ja tenia l'Hospital General de Catalunya i que només assumien el 60% de la demanda del territori, 1.000 pacients per any. Es tracta, segons diuen els responsables, de sumar capital humà i coneixement per treballar en xarxa, millorar el servei i fer més sostenible el sistema català de salut aquesta obertura dels serveis, aquest compartir serveis, això que li diem aliances estratègiques, crec que eh, és el camí per fer eh, més sostenible el nostre sistema, amb independència de la situació econòmica en la que ens trobem, més sostenible des del punt de vista de resultats eh, econòmics, eh, més viable i sobretot més ètic. Estem en moments complicats, que s'han de redefinir els models, que hem de treballar per, per quadrar els números, però sobretot penso que hem de treballar també per preservar eh, les persones, per preservar els valors, que no són altres els que el dret a la salut fica la, la igualtat Els aparells permeten irradiar amb precisió únicament les cèl·lules malignes, augmentar-ne la dosi i preservar el teixit sa. Els metges diuen que cada vegada més pacients sobreviuen a la malaltia i amb menys efectes secundaris. Les obres es van iniciar el 2010 i han costat 15 milions d'euros. I abans de marxar cap a l'hospital per visitar aquesta nova unitat de radioteràpia, l'alcalde Jordi Ballar ha rebut el consistori i el conseller Boi Ruiz. Com és habitual i dicta el protocol amb les visites, el conseller de Salut ha saludat la regidora de Salut, Josefina Soler, i els portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Terrassa. Després de signar el llibre d'honor del consistori, l'alcalde i el conseller s'han reunit a l'alcaldia abans de desplaçar-se a l'hospital. Canvien de tema, a Terrassa tindrà un fons d'habitatges de lloguer social. L'Ajuntament els farà servir en situacions especials i d'emergència. El projecte arribarà al ple municipal d'aquest mes, que se celebra avui. La intenció és ajudar les persones que han perdut o poden perdre casa seva. L'Ajuntament crearà un fons d'habitatges de lloguer social en situacions especials i d'emergència i constituirà una mesa tècnica que en valorarà la seva adjudicació. S'hi podran acollir aquelles persones que s'han vist privades de la seva vivenda per una sentència judicial, així com aquelles que estiguin en risc de perdre-la per sobre endeutament. També hi podran optar per raons de violència de gènere o per casos de separació quan una de les parts quedi sense ús de l'habitatge. A més, el consistori habilitarà un ajut destinat a complementar l'opció de lloguer amb habitatges de titularitat pública municipal. En posició, podran disposar aquelles persones que tenen un mínim d'ingressos però que no arriben a cobrir les necessitats bàsiques. L'aportació dependrà de la situació de cada unitat familiar i del preu del lloguer i no passarà mai dels 4.200 euros anuals. Una única porta d'entrada, respectem aquesta coherència i una única porta d'entrada, les persones s'hauran d'inscriure al registre i en funció de les seves característiques ja diran que és per emergència social, si sí, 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 respecten algun d'aquests casos, diguéssim i llavors la mesa, en funció dels habitatges que anem tenint a disposició d'aquest tipus d'emergència, doncs aniran veremant la situació personal de cada, de cada família i en funció del que necessitin, doncs cobrint les necessitats que tenen. Per tirar endavant aquestes mesures, el ple d'aquest dijous ha d'aprovar d'una banda un annex al reglament del registre de sol·licitants d'habitatge en protecció oficial de Terrassa i de l'altra la modificació del reglament municipal per la prestació d'ajuts d'urgència social. Demà a la tarda es donarà el tret de sortida a la Festa Major de Terrassa. A motiu de la festa, la Rambla queda tallada a qualsevol vehicle, per això els autobusos circulen des d'aquesta passada nit per Arquímedes i Galileu. Unes restriccions de trànsit que duraran fins al dimarts al matí. Terrassa es prepara per la festa major que comença aquest divendres i un dels primers canvis que notarà la ciutadania són les restriccions de trànsit. Des de les 10 de la nit de dimecres i fins les 6 del matí de dimarts, dia 2 de juliol, la Rambla està tallada al trànsit de qualsevol vehicle des de la plaça del Doré fins al centre cultural, a l'alçada del carrer Arquímedes. Una vegada més aquest canvi fa que totes les línies dels autobusos s'hagin de desviar aquests dies pels carrers Arquímedes i Galileu. Les parades ja s'han senyalitzat per informar els usuaris de les modificacions de pas i recorregut. A més, per garantir la mobilitat en transport públic, durant la festa major també s'amplia l'horari dels autobusos, en concret de les línies 2, 3, 4, 5, 8 i 9, que circularan fins a les 3 de la matinada, divendres, dissabte i diumenge. Les restriccions de trànsit han motivat també el canvi d'ubicació de la parada de taxis de la Rambla, entre Doctor Cabanes i el portal de Sant Roc, que es trasllada a l'estació d'autobusos situada a la plaça del Dore. D'altra banda, una altra de les modificacions a tenir en compte serà durant la celebració del Castell de Focs el proper dimecres 3, de juliol. El trànsit quedarà tallat a l'Avinguda Josep Tarradellas, a l'Avinguda Abad Mercet i a la Ronda de Ponent de les 9 del vespre fins a les 12 de la nit. En finalitzar el darrer acte de la Festa Major també hi haurà un servei especial d'autobusos que sortirà de la plaça Lluís Companys per arribar als diferents barris de la ciutat. Un elevador vertical millorarà l'accessibilitat del servei de gestió de l'espai públic situat al costat del parc de Vallparadís. L'edifici, que té un desnivell d'un metre i mig, acull la gestió del parc i de l'antic servei de manteniment urbà. L'Ajuntament de Terrassa millorarà l'accessibilitat de les dependències del servei de gestió de l'espai públic a través de la instal·lació d'un elevador que permeti salvar la diferència de nivell entre el carrer i les oficines. Aquest dimecres han començat les obres i està previst que finalitzin divendres. El Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic que aplega la gestió del Parc del Vallparadís i el servei anteriorment conegut com a Manteniment Urbà té la seva seu a l'antiga fàbrica Noguera, situada al número 52 del carrer Igualtat a tocar del Parc de Vallparadís. L'edifici fa funcions de magatzem, cotxeres i oficina i fins ara l'única manera d'accedir a les oficines és mitjançant escales. Per aquest motiu, en compliment del Pla Municipal d'Accessibilitat als edificis públics, s'instal·larà un elevador vertical que permetrà l'accés a les oficines a les persones que no poden pujar escales per anar en cadira de rodes o per altres motius. L'elevador haurà de salvar un desnivell de 150 centímetres. La cabina tindrà una superfície de 90 per 120 centímetres, amb terra antilliscant i els laterals semioberts per poder veure des de l'exterior. L'empresa Elevadors Torres executarà l'obra per 6.512 euros. Investigadors del campus de UPC a Terrassa han dissenyat un mètode per trobar l'ordre dins els sistemes caòtics. Un mètode que pot ser útil per estudiar la freqüència dels terratrèmols, el canvi climàtic o la resposta elèctrica de les neurones. A la pel·lícula Contact, Jody Foster i el seu equip reben una senyal extraterrestre. No és fins a mitja pel·lícula al cap d'una hora que no la descodifiquen i descobreixen que la senyal incorpora instruccions molt precises per construir una nau espacial haguessin tardat molt menys si haguessin utilitzat el nou mètode, més senzill, de l'equip d'investigadors de la UPC comandat per Andrés Aragoneses, per identificar l'ordre dins de sistemes caòtics complexos. Aquest mètode el que permet és, en una seqüència temporal caòtica, distingir-ne l'ordre i extreure'n el soroll. És com identificar una melodia suau en un estadi de futbol, Como hay de trabajo, han utilizado el láser. Hemos hecho un montaje experimental, curiosamente, con, con un láser, un láser de com, semiconductor de los comerciales, que en según qué situaciones, eh, to, toda su dinámica, es decir, la luz que emite, eh, tiene, eh, se producen unas caídas en, en la potencia que emite y esas caídas son aleatorias, son muy complejas, es decir, no es algo periódico, sino que no sabes cuándo va a tener lugar. Entonces ya tenemos un sistema complejo y entonces es en ese sistema complejo donde hemos eh, sido capaces de, hemos aplicado este método para ser capaces de distinguir cuándo uno uno de esos sucesos, de esas caídas de la potencia, es debido a un proceso o es debido a otro proceso. Aragonès ha identificat aquestes variacions de potència en paraules. Amb el nou mètode sap quines paraules es repeteixen més, quines són més comunes. No es pot predir amb exactitud quan es repetirà una paraula, però sí si fer-ho amb probabilitat. L'aplicació apresa a partir del raig làser es pot aplicar a altres seqüències temporals caòtiques. És el cas, per exemple, del nombre de tuits que s'envien al llarg d'un dia. En el caso, por ejemplo, de los twitters, pues tienes un twitter, luego tienes otro, que no sabes qué distancia va a haber entre uno y otro, y luego tendrás otro, y podemos, eh, podemos ver qué correlación puede haber entre un tweet y el siguiente basándonos en, un, en esta escala temporal, o por lo menos extraer cierta información que hasta ahora pues, no, no se podría eh, extraer esta información. ¿no? Este método también puede ser útil para estudiar la frecuencia de los terremotos, el cambio climático y la respuesta eléctrica de las neuronas. Si la Generalitat no comença a construir els dos instituts programats a Terrassa l'any que ve, pel curs 2014 o 2015, podrien faltar places de secundària. Així ho alerta el regidor d'Educació, Manel Pérez. Aquest és un dels temes que s'han tractat aquest dimecres tarda durant el Consell Escolar Municipal. Si la Generalitat no adjudica un pressupost per a la construcció dels instituts programats de Can Roca i les Aymerigues, a Terrassa podrien faltar places de secundària a partir del curs 2014-2015. Així s'ha exposat en un plenari de balanç de curs del Consell Escolar que s'ha fet a l'Escola Tecnos aquest dimecres a la tarda. Cada vegada que passa un any són nivells grups de la infantil i primària que pugen i arribarà doncs, que el gran boom, el gran creixement, ho tindrem potser aquest curs no, el proper curs, el curs 15-16, el curs 16-17. Eh, no? Si això no va en paral·lel en quant a la construcció, el proper any eh, a l'Institut Can Roca li hauran d'aplicar o col·locar alguns mòduls eh, anexes per poder eh, acollir a tota la població. Per tant, aquest serà un problema i un problema greu a la ciutat. En el Consell també s'ha tractat el lleuger creixement en la demanda de secundària previst per al pròxim curs acompanyat d'un descens a la demanda de places de P3 i de la matrícula viva. Un curs 2013-2014 que continuarà complicat per les retallades en la majoria de pressupostos dels centres d'ensenyament, així com els problemes derivats de la nova llei d'educació i l'afectació que tindrà la reforma de l'administració en l'ensenyament de la ciutat. El restaurant La Trobada ha servit ja 3.600 menús. La xifra correspon als primers tres mesos de funcionament del local. El conegut com a restaurant del temps espera poder arribar als 15.000 àpats anuals. 3.582 menús. És la xifra assolida pel restaurant del Temps La Trobada en el primer trimestre de funcionament. Significa una mitjana diària de 53 diners i 1.194 mensuals. El 54% dels àpats corresponen a clients convencionals, els que paguen amb diners a 6 euros i mig al cobert. El 38% són clients del Temps, derivats des de serveis socials municipals, 52 persones, o bé des de Càritas, 15 persones més. El 8% restant són empleats i voluntaris. Els anomenats clients del temps són víctimes de la nova pobresa generada per la crisi, paguen amb una hora de voluntariat al local fent tasques de neteja o col·laboren en la cuina i el menjador. El projecte l'impulsa en l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió, a l'EI, una xarxa de 29 entitats i l'Ajuntament. La colla castellera Minyons cedeix al local. El servei costa uns 177.000 euros i va iniciar-se gràcies al finançament de la Fundació La Marató de TV3, que va otorgar-li 95.700 euros. L'aportació del consistori, 30.000 euros més, i la de càritas, 13.500. Els 37.500 restants provindran dels clients convencionals. La trobada vol fugir de l'assistencialisme i buscar dinàmiques comunitàries d'empoderament de les persones i de foment de l'autoestima. Es calcula que anualment s'hi serviran 15.000 menús i es generaran 15.400 hores de voluntariat. Els clients del temps podran ser usuaris ...del restaurant durant tres mesos. El restaurant també ha donat feina directa a cinc persones. A proper dilluns, 1 de juliol, comencen les rebaixes d'estiu. A Terrassa, però, caldrà esperar fins al dimarts... ...perquè dilluns és encara festa major. Tot plegat en un context de canvi de normativa... ...que no fixa una data concreta per iniciar les rebaixes... ...i això ha fet que molts establiments... ...ja hagin començat a fer descomptes. Cada any, quan arriba l'estiu, els consumidors tenen clar que les rebaixes comencen l'1 de juliol. Aquesta vegada, però, no ha estat tan clar perquè ara no hi ha cap normativa que concreti la data d'inici de les rebaixes d'estiu. El Tribunal Constitucional ha dictat una interlocutòria sobre les competències en comerç. La interlocutòria dicta que, mentre no hi hagi una resolució, preval la llei estatal que no fixa una data d'inici de rebaixes sobre l'autonòmica que sí que ho feia. És per això que aquesta setmana algunes botigues ja han penjat els cartells de rebaixes amb descomptes prou atractius. Terrassa Centre considera que aquesta falta de concreció i d'unificació comercial perjudica el negoci. Durant molts anys hem tingut aquesta llei, així de cop i volta, sense que ningú ens digui res, això desapareix, per tant, dona una mena de fragilitat a tothom cosa que en aquest temps jo no crec que s'hagi que s'hagi de fer. De totes maneres, en aquí jo crec que la gent doncs, hi ha un acord a Catalunya i respecte i majoritàriament es faran tal com estava programat, però això doncs, no vol dir que cadenes com Corte Fiel i d'altres hagin donat doncs, via àmplia i hagin començat les rebaixes abans. Encara que la majoria de comerços a Catalunya començaran les rebaixes l'1 de juliol, a Terrassa caldrà esperar fins al dia 2, ja que coincideix amb el dilluns de festa major. Una primavera freda i plujosa, amb poques vendes, fan preveure que les compres es puguin animar amb l'arribada de la calor i els descomptes. Jo espero, jo crec que sí, jo crec que la gent a lo millor que ara volia comprar i ja ha vist que al millor faltaven 15 dies per rebasses, dir, doncs ja ens esperem i ja fem la compra i ja amb descomptes i tot. Sí que és veritat que el mes de maig va ser més molt complicat en qüestió de temps, però el mes de juliol ha sigut més favorable. Per tant, jo penso que el mes que ve també ho serà. Eh? Sigui quin sigui el dia que una botiga iniciï les rebaixes, no podrà oferir-les més de dos mesos. Els descomptes d'entrada ja podrien arribar al 50% segons l'article. Terrassa acollirà la primera festa de la diversitat. Es farà demà divendres a la plaça del Progrés. La intenció és fer més visible el col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals de la ciutat. Persones iguals, persones diferents. És el lema de la primera festa de la diversitat que celebra Terrassa per visibilitzar el col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. L'organitza l'associació Acord amb el suport de la regidoria de polítiques de gènere i la col·laboració de Dona més Dona i del col·lectiu LGTB Terrassa, nascut al març. La festa celebra la plaça del Progrés aquest divendres 28, Dia Mundial de l'Orgull Gai, però a la vegada coincideix amb el primer dia de festa major i actuaran les primes de Mary Jane i nou Peppers Van. Però la festa de la diversitat tindrà el seu preludi dijous, just abans del ple, amb la lectura d'un manifest contra l'homofòbia. El llegiran un noi i una noia menors d'edat, familiars d'algun gai, lesbiana, transexual o bisexual. També es desplegarà una bandera gegant de l'art de Sant Martí, símbol del col·lectiu. Hem considerat que estaria bé que el jovent adolescent que forma part del col·lectiu però que no són gais o doncs també expressi la seva opinió. I per això era molt important que els, que els nostres fills, que les nostres filles, que els nostres nebots, doncs que participessin també de la nostra festa. Per això, per primera vegada, com ho dic, a tot l'estat es farà la lectura per part de dos adolescents menors d'edat a l'acte de dijous es repartiran adhesius amb el text Les Guy Friendly, destinat sobretot als comerços. La visibilitat d'aquesta enganxina indicarà que aquella botiga és respectuosa no només amb els gais, lesbianes, bisexuals i transexuals, sinó també amb els seus familiars. Obrim els esports amb esgrima. A Terrassa serà l'escenari del Campionat de Catalunya Absolut en les tres modalitats d'armes. El Club d'Esgrima de la Ciutat organitzarà el torneig per tercer any consecutiu. Terrassa torna a acollir per tercer any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut en les tres modalitats d'armes, espasa, floret i sabre. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa organitza un any més la prova més important del calendari català dins del seu cinquè trofeu d'Esgrima Ciutat de Terrassa. Durant aquest proper cap de setmana passaran pel pavelló municipal de Can Llofresa un total de 60 tiradors. En la presentació d'aquest dimecres s'ha assenyalat que s'espera una gran afluència de públic en aquest recinte, ja que per primer cop la competició s'emmarca dins els actes de la Festa Major de Terrassa. És un element important perquè contribuirà a fer la Festa Major, doncs, evidentment, més potent en un acte esportiu de gran format i de, i de gran qualitat competitiva. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa és un luxe comptar amb, amb la col·laboració de l'Ajuntament, també comptar amb la confiança de la Federació Catalana, que ho ha fet durant molts anys, aquest any també. Per nosaltres, penseu que organitzar la competició més important de tot el calendari català d'esgrima és un honor i una responsabilitat. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa presenta un total de 4 tiradors en categoria masculina i 3 en la femenina en aquest campionat de Catalunya. Per primer cop, un representant del Club Agarenc competirà en la modalitat de sabre, concretament Andreu Garcia, tot i que les opcions d'apropar-se a podi passen per Clara Anyó i Jordi Llibre en la modalitat d'espasa. La competició es podrà seguir per internet via streaming, una tecnologia que emetrà les imatges en temps real a través del web de l'organització i el de l'empresa encarregada de la seva retransmissió. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha aprofitat la roda de premsa per agrair el treball realitzat per l'anterior president del club, Nicolás Martín de Chaniz, al llarg d'aquests vuit anys. Durant la presentació de la competició ja s'ha avançat que el club d'Esgrima Ciutat de Terrassa tornarà a acollir l'any vinent una nova prova de la Copa del Món Floret en categoria júnior. I parlem ara de futbol, concretament de la Divisió d'Honors Juvenil, el Java, que ha presentat els primers reforços per afrontar una il·lusionant temporada a la màxima categoria juvenil. De moment, la plantilla s'ha reforçat amb 9 jugadors. La pretemporada començarà el 22 de juliol amb amistosos davant el Rubí i els juvenils de l'Europa i el Cornellà. La Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa ha presentat aquest dimecres els primers fitxatges per a la temporada 2013-2014. El conjunt que dirigirà un any més Oliver Vallabriga s'ha reforçat de moment amb 9 jugadors de cara a afrontar una exigent campanya a la divisió d'honor, la màxima categoria juvenil. Les cares noves provenen a la seva majoria de preferent i de Lliga Nacional. De la dama arriben el defensa Ivan Silvano i el davanter Aitor García. Del Cornellà B, el migcampista Borja Polo i el davanter Ivan Enríquez. Del Manresa, el migcampista Albert Rivera, mentre que del gimnàstic Manresa prové el defensa Guillem Maza. El davanter Jordi Altimira del Mollet i el migcampista Pau Roca del Manlleu completen la nòmina de reforços per a la propera temporada. En les properes hores, el Java acabarà de saber el destí del porter David Ruiz, procedent de l'Albacete de Divisió d'Honor. Tot i presentar-se ahir a les instal·lacions de Can Llofresa, ha rebut ofertes d'altres clubs. A aquests noms s'han d'afegir els que han renovat, Roger Brunet, Jonathan Vinasco, Jordi Maturana, Francesc Clotet, Pablo Mitjans i Adrià Castellano. Aquest últim, cedit per la dama aquesta temporada, tornarà a jugar sota les ordres de Vallabriga. Un porter i un interior esquerre són les dues últimes incorporacions previstes, ja que la resta de la plantilla es completarà amb l'equip de preferent a l'espera de conèixer el calendari per la propera temporada, el juvenil del Java començarà la pretemporada el dilluns 22 de juliol, on té previst jugar diferents amistosos. De moment s'han confirmat els partits contra el Rubí de tercera divisió, els juvenils de divisió d'honor del Cornellà i l'Europa i amb el Sant Joan d'Espí de la segona catalana. I continuem parlant d'hoquei okay herba. A continuar els moviments de jugadors per reforçar les plantilles de cara a la propera temporada. Qui l'ha donat per tancada és l'equip masculí de l'Atlètic. El club agarenc ha fet públic els seus dos últims fitxatges. Es tracta del defensa alemany Friedrich Gropper, internacional sub-16 i sub-18 amb el seu país, i que aquesta temporada ha jugat en la segona divisió de la Bundesliga. L'altra incorporació és la del levanter holandès de 30 anys, Don Prins procedents de C de la segona divisió holandesa. Aquests dos noms s'afegeixen al delegarem Pau Freixa, que torna a l'Atlètic després de jugar a l'Atlético San Sebastián, i dels juvenils Pol Parrilla i Ignasi Torres, que pugen al primer equip. Aquests jugadors doncs, cobriran les cinc baixes que han patit els de Can Sales per a la propera temporada. I acabem amb una punt de natació. El Club Natació Terrassa va organitzar el passat dissabte el trofeu d'estiu fase 1, que va plegar un total de 266 nedadors procedents de 18 clubs diferents. La delegació garenca va sumar dues victòries en aquesta competició. Pau Garcia es va imposar en la prova dels 1.500 metres lliures, mentre que l'altre triomf va correspondre a Helena Núñez en els 400 estils. El natació va pujar també al podi en els 1.500 lliures, amb la segona i tercera plaça de Pol Pérez i Roger Soler, respectivament. El 100 braça, amb el segon lloc de Jordi Pérez, i les terceres posicions de Roger Soler, en 400 estils, de Pol Pino, en 100 metres esquena, i Paula Pujol, en 400 estils. La pel·lícula Gran Piano obrirà aquest any el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Sitges. Es tracta d'una producció d'Adrián Guerra i Rodrigo Cortés dirigida per Eugenio Mira, un treball rodat al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa. Per segon any consecutiu, un treball rodat a Terrassa obrirà el festival. El Cuerpo va ser l'encarregat d'inaugurar el certamen l'any passat. La pel·lícula està protagonitzada pels actors Eliak Buch i John Cusack. La trama explica la història d'un pianista que no podrà fallar cap nota en un concert si vol que la seva dona i el seu fill no siguin assassinats. A banda d'haver estat rodada a Terrassa, a la pel·lícula van participar figurants terrassencs. De fet, el passat estiu es va obrir un procés de selecció a la Masia Freixa. A la convocatòria es van presentar més de 600 persones. Aquest any el Festival de Sitges es celebrarà entre l'11 i el 20 d'octubre. Doncs amb aquest apunt cinematogràfic arribem al final de l'informatiu Si volen continuar informats poden consultar el TerrassaDigital.cat o seguir els bulletins de la ràdio municipal al 95.2 de l'IFM També trobaran notícies al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció Fins demà, que acabin de passar una bona tarda